Molt bon dia, benvinguts al Tastos de Cuina. Perdoneu, al Tastos de Cuina? Sí, al Tastos de Cuina. Gràcies precisament a la fallada del nostre servidor, avui us parlo des d'aquest mitjà. Em veureu la cara, és l'única cosa que canviarà. De què parlarem avui? Doncs no podem deixar de parlar, precisament, de l'inici de la Gansec Pinxo. Ja sabeu que és l'11a edició. 5 anys després ja hem arribat a l'11. A l'11 on tindrem 68 coses que tastar en 69 establiments, perquè n'hi ha un establiment que repeteix, i per tant potser podrem anar 2 vegades a tastar el mateix. Gaudirem de menges completament diferents, de menges que potser ens atrauran o que no ens atrauran, alguna de les coses que no hem de parlar. Gaudirem també de l'organització, de l'edició, de tot allò que teòricament suposarà aquestes jornades. Aquestes jornades que ves per on? Venen com a contrapunt d'unes altres jornades que acaben de finalitzar. Què us ha semblat el tocat per bolets? Com heu vist l'organització de l'Associació d'Establiments de Restauració del barri Santa Anna de la nostra ciutat? Xula? I la qualitat de les tapes? Perquè precisament buscaven tot això. I això és el que ens diuen que teòricament hem d'haver trobat. Creuen que en parlaran molt i que sobretot en faran autocrítica. I nosaltres, què n'en podeu fer? Per què no ens truqueu? Per què no ens envieu un correu electrònic? Per què no ens envieu un WhatsApp als que teniu el meu número de telèfon? Per què no aprofiteu el nostre nou perfil de Twitter? Parlem-ne i sobretot, bon profit.